Una novel·la que es diu Pensión Francia. És la primera obra de Txetxe Parra i, segons ens diuen, té una part de trama que passa per aquí Sitges. Txetxe Parra, bon dia. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. Doncs, escolta, què és Pensión Francia? Va, de què va la història? Vinga. Mira, Pensión Francia és una novel·la contemporània que està ambientada a la Barcelona dels anys 80. Parla d'una noia del sud d'Espanya que li ocorre, té un succés allà a casa seva, que ha de sortir d'allà i s'amaga aquí a Barcelona i, per unes recomanacions, doncs, s'amaga a la Pensión Francia. D'acord. Allà sembla que ha d'estar ja segura, però del tot, però es van trobant una sèrie de fets també i unes persones que no acaben de sentir-se segura del tot, no? Digues. No, i bàsicament entenem que aquí la ciutat té un protagonisme, però també passa per Sitges. Exacte. A veure, la ciutat està ambientada pràcticament en la seva totalitat a Barcelona, sí, però parla també d'altres localitzacions. I jo no podia deixar de posar Sitges, que és una població que m'estimo des de petita, que hi vaig molt sovint, i per mi és un dels meus llocs preferits de sempre. Aleshores jo havia de posar algun passatge aquí a Sitges. Compte, el Sitges no actual, sinó dels anys 80. El dels anys 80, sí, però l'essència és la mateixa, no? Aquest mar que ens rep, la cultura, el menjar, el bon menjar, no? Vull dir que tot això ella passa algun dia aquí a Sitges i queda impressionada, li recomanen i queda totalment impressionada. D'acord. Escolta, a més la teva primera novel·la, oi? Exacte, sí. Jo havia escrit ja relats, havia publicat algun relat, alguna antologia, però com a novel·la al final em vaig decidir i estic encantada de l'acollida que ha estat tenint. Anava a dir, per què una novel·la? Mira, jo m'he dedicat a la comunicació, sempre he escrit molts textos corporatius, però sempre tenia ganes d'explicar, d'arribar a la gent d'una altra manera, no? I és veritat que he fet molts relats, però sempre m'han quedat una miqueta concurs. De fet, aquesta novel·la surt d'un relat que vaig fer i que tothom que el llegia em demanava més, que volia saber més. Aleshores em vaig formar, vaig fer un programa de novel·la i a partir d'aquí la vaig escriure i amb la intenció d'emocionar el lector. No? D'acord. La portada del llibre és el timbre de la pensió i el timbre de la pensió el que expliques també una miqueta és que vas fer l'exercici de desenvolupar la història a partir de la imatge d'aquest timbre. Exacte. A veure, perquè nosaltres aquesta imatge ens van donar en un curs d'escriptura creativa, un taller, i a mi de seguida em va portar a les parts antigues de Barcelona, no? Les zones més antigues de Barcelona. Aleshores, al posar Pensión Francia, em vaig situar a l'estació de França i d'aquí vaig pensar, ha de ser per mi d'una manera natural que aquesta pensió estigui situada al barri del Bor. I crec que està molt encertada la ubicació. D'acord, és a dir, és anar estirant del fil a partir de la ubicació d'un lloc on passa molta gent i, per tant, poden passar moltes històries. Exacte, sí, totalment. Jo quan ja vaig situar això al Born, tenia una necessitat de tocar aquell timbre, no? Perquè estava convençuda que darrere d'aquella porta s'amagaven molts secrets i vides i misteris, no? Aleshores, a partir d'aquí va aparèixer el que és la protagonista, l'Alma Gadir, que com us deia és aquesta jove que fugia i buscava un refugi entre aquelles parets, no? I mica en mica a la meva imaginació van començar a aparèixer altres dones i altres personatges, no? I, amb el seu conflicte que va néixer d'una manera com natural. I, és aquesta, no? La manera en la que Pensión Francia va començar a cobrar aquesta vida. Aquest any hem entrevistat a diversos autors d'obres, de novel·les, i molts d'ells ens han revelat que han desenvolupat la seva obra a partir de tallers d'escriptura.
La Txetxe ara també ens ho acaba de dir, és a dir que, tot i venir del món de la comunicació, va voler formar-se en això. Què li dona amb algú que té inquietud per escriure un taller d'escriptura? Mira, els tallers et donen eines, totes les eines, doncs, perquè tu pots saber escriure, però una cosa és escriure un article corporatiu, periodístic, o una novel·la, una història que el que vols és arribar i emocionar el lector. Aleshores, als tallers em van donar totes aquestes eines. L'escriptura dels relats va ser una miqueta aquell laboratori on experimentar. I després, quan ja em vaig decidir a escriure la novel·la, jo pensava, això ja té més envergadura, això ja és alguna cosa més gran. Aleshores em vaig formar, vaig fer un programa molt complet de novel·la, que no només em va ensenyar a escriure novel·la, sinó que també em va acompanyar en tot el procés d'escriptura d'aquest llibre. Sí. Una cosa és pensar la novel·la i una altra cosa publicar-la, no? Aquest és el verdadero thriller que dic jo sempre. Això és una aventura. Sí, és veritat. Primer, quan l'acabes, evidentment, has de corregir, revisar molt i després enviar-la a les editorials que tu creus amb les que pot encaixar bé. Aquí t'interromp. Quan es dona per acabada la novel·la? Ai, és molt difícil, Tothom diu el mateix. Has de fer un exercici de dir, vinga, vale, ja. Mira, pensa que jo ja estic per la segona edició, o sigui que la primera ja s'havia publicat, s'havia venut, i quan em van dir hem de fer una altra edició, perquè ja fem curt, vaig dir, vale, però espereu que la tornaré a revisar, i encara així vaig canviar, no la història, però sí vaig reformular alguna frase, vaig posar... No acabaries mai de posar el punt final. D'acord. Però bueno. Doncs això, m'estaves explicant, clar, un cop acabat, això vas a les editorials. Exacte, ho envies a les editorials, aquí t'has de colmar de paciència perquè qui et respon com a poc en 6 mesos, no? Yeah. I és fer paciència mentre anar treballant altres coses, evidentment, no pots quedar-te aturada. Però vaig tenir la sort que Editorial Sargantana, algun altre m'havia dit que sí abans, però allò que no acabava jo d'estar convençuda, i quan Editorial Sargantana, a través del seu segell NPQ, em va oferir la possibilitat de publicar-me, doncs no vaig optar. Coneixia molta gent que treballava amb ells i que estaven encantats, que són gent molt seriosa i molt professional. Així que, què més puc demanar? Hi ha alguna novel·la més a la cuina? Sí, està a la cuina, estic escrivint el primer esborrany, perquè ja et dic que una cosa és el que tu escrius de principi i després el que acabes publicant, perquè clar, aquí s'ha de repassar molta cosa. Correcte. Però sí que és veritat que amb la promoció de Pensión Francia doncs no tinc tot el temps que li hauria de dedicar a la segona novel·la, però estoy en ello. Doncs Pensión Francia, aquesta història, primera novel·la de Txetxe Parra, centrada sobretot en aquesta Barcelona dels anys 80, aquesta Barcelona preolímpica, on passen coses amb una noia que fugia de Cadis i que troba un refugi a Barcelona i que entre els indrets que visita està Sitges. Sitges té un petit protagonisme també en aquesta novel·la. Sitges, que és una de les localitats, com ens comentava la Txetxe, preferides per ella mateixa, i per això ha volgut incloure-la en aquesta novel·la, i per això l'hem trucada una miqueta també per donar una miqueta de ressò en aquesta presència de la nostra població a la seva novel·la. Txetxe Parra, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt bona promoció, que vagi tot molt bé, i si tornes a parlar de Sitges et tornarem a trucar. Per descomptat, jo t'aviso. Moltíssimes gràcies. Segur que sí, moltes gràcies. Adéu i fins aviat. I a tots vostès, doncs bé, són les 12, com sempre, hem arribat al final del programa. Resguardin-se sobretot de la calor, aquesta calor, compta amb els incendis, que de moment estan tots estabilitzats, i sobretot passin un molt bon dia i ens retrobem demà.